Hola, molt bon dia. Oratge primaveral el que estem tenint en els últims dies després de molta estabilitat al llarg de la Setmana Santa. Iniciem ahir amb tempestes, ruixats, ara veurem algunes imatges, i el que tenim per davant esta vesprada són de nou ruixats i tempestes que hores d'ara ja estan creixent a l'interior i que donaran moviment al llarg de la vesprada. Demà el més destacable serà la baixada de temperatures. Anem a repassar primer què és el que passa ahir. Ahir tinguérem nuvolades que van créixer a la zona interior de Castelló, interior de València, i ens han arribat moltes imatges i fotografies com aquestes que mostren el cel que hi havia ahir. Esta és la típica estructura, és un mammatocúmuls. Quan veiem aquest tipus de nuvolositat, sempre ben a prop hi ha alguna tempesta, i és el que ahir va passar també, tempesta que va descarregar de manera intensa en alguns punts de la zona de la Plana Utí, el Requena i també dels Serrans. Tornem a insistir, aquestes són imatges d'ahir. Observen també el granís que va caure, en particular cap a la zona de Barraca. Són imatges al Twitter de Prevenció d'Incendis que mostraven com localment descarregaven granís i esta vesprada de nou ho poden tornar a fer. Ho veurem en els mapes. Imatges també del granís que va caure a la zona de Sinarcas, imatges que ens envia Carlos Alfredo García. I l'Associació Valenciana de Meteorologia ne té un grup de caçatempestes, podríem dir, que estan seguint les tempestes, i aquestes són imatges que ahir van penjar a la pàgina, que poden seguir també al Facebook o a la zona del Twitter, i podran veure esta vesprada també seguint les tempestes per mostrar imatges i mostrar les intensitats de la precipitació. Observen també que van ser destacables en algunes de les zones el tamany de la pedra que va arribar a caure. Malauradament, són de les notícies negatives que poden tornar a passar al llarg d'esta vesprada, seran local, però on caiga pot fer mal, evidentment. Aquestes són imatges també de la precipitació que va arribar a Llucena. També va ploure cap a la zona de l'Alpalància i l'Almillar, s'arribaren al Calatent, també alguns punts fins i tot a la zona sud dels Ports i l'Almaestrat. Precipitacions les més destacables cap a la zona interior de València. Són imatges també d'ahir de Los Isidros, de Requena, imatge que pot tornar també a repetir-se al llarg d'esta vesprada. Les nuvolades descarregaran de manera intensa i en principi es desplaçaran des de l'interior cap al litoral. A Caudete de las Fuentes ahir van a replegar 15 litres per metre quadrat. Esta és la imatge de l'observador de Juan Carlos García. Avui també treballaran els pluviòmetres a les zones d'interior i cal seguir també, per veure l'evolució de la precipitació, el radar de l'Agència Estatal de Meteorologia. Són les imatges d'ahir dilluns i els veu molt bé l'evolució dels nuclis. Hi havia diverses zones de nuvolositat. En color, sempre que vegin vostès groc o taronja, són nuclis on està plovent de manera intensa o fins i tot tenen granís. El moviment era clarament d'interior cap al litoral i esta vesprada tornaran de nou a tindre un moviment paregut. De fet, hores d'ara ja tenim nuclis actius, tornem a insistir, a la zona interior de la província de València i cap a l'interior sud de la província de Castelló. Aquestes són les imatges de les llams que van registrar-se ahir. Es poden registrar els llams, en aquest cas més de 600 llams, al nostre territori van caure més de 180 i fins i tot podem veure, es poden distingir en color blau els negatius i en color roig els positius. Els positius tenen més intensitat i arriben des de la part més alta del núvol fins a terra. Tenen major intensitat i poden arribar a zones més llunyanes d'on està el centre de la tempesta. Per tant, sempre són els que podríem dir més perillosos perquè són els que menys ens esperem i podem perfectament veure quins van ser els positius i els negatius. És una informació també que poden seguir al Twitter de l'Agència Estatal de Meteorologia. Pel que fa a la precipitació d'ahir, tota va estar concentrada principalment en aquest sector. Així veiem que sobretot va arribar a la Plana d'Utí, el Requena interior, zona dels Serrans, i al final ja del dia van arribar també gotes, precipitacions, ruixats cap a la zona urbana de València, una situació que pot tornar a passar al llarg del dia d'avui. Repassarem ràpidament algunes de les quantitats que ahir van arribar fins a superar els 20 litres a Requena, a la partida de Cerrito, més de 15 litres a la zona de Cofrentes, també a Caudete, esos 15, el Toro 12, Requena, Bunyol, superant els 100 litres per metre quadrat. Les dades també d'ahir, tornem a insistir, d'ahir dilluns, a Calles més de 6 litres, a la zona de València, a la zona urbana Vivers, més de 3 litres per metre quadrat, a Xèrica en tingueren 3 litres, Turís, Vilafranca, també superant els 3 litres, i a Xelva 2,6. Les precipitacions d'esta vesprada, que hores d'ara estan caient, les donarem en la jornada de demà i algunes esta pròxima nit. L'avís per al dia d'avui torna a mostrar que la zona interior de la província de València i també l'interior sud de Castelló és on les tempestes seran més intenses. Després es desplaçaran cap al litoral, però aniran perdent intensitat. En les últimes hores ja tenim nuvolades que estan creixent i, de fet, l'aspecte del cel ha canviat molt ràpidament. Esta és la previsió d'on s'espera més activitat elèctrica esta vesprada. I esta vesprada s'espera principalment en aquesta zona on creuen la província de Terol, de València i de Castelló. Observen cap a la zona del Racó d'Ademús i la part de Javalambre serà on descarregaran amb més intensitat i on localment pot caure pedra, perquè fins i tot hi ha una zona on és més probable que hi hagi tamany de pedra superior als 2 centímetres, principalment afectant zona interior de la província de València. No és una notícia positiva, però cal estar alerta en aquest aspecte perquè al llarg de la vesprada, puntualment, alguns d'aquestes pedres poden tindre tamany superior a aquests 2 centímetres.
Pel que fa, en aquest cas, a l'aspecte del cel, com ha evolucionat en el dia d'avui fins al migdia. El matí ha estat molt tranquil, hem tingut un cel més ras cap a la zona de Morella, cap a la zona interior, principalment, zones de muntanya, hores d'ara on estan creixent les nuvolades, i cap a punts del litoral hem tingut núvols baixos. A causa de la humitat, aquests són els núvols que tapaven el cel a primeres hores en molts punts, però que no eren portadors de precipitació, no descarregaven, després s'han desfet, i bàsicament demà tornaran a tindre també núvols baixos. Esta nuvolositat, hores d'ara, ha deixat pas als núvols que estan creixent cap a l'interior. Són imatges del matí, també de la zona de Xàbia, amb alguns cúmuls i amb un dia en què les temperatures encara estan superant els 20 graus. I observen les últimes fotografies perquè han sigut ja a partir de les 2:30, 3, i ja creixien amb energia els cúmuls congestos, formant ja les primeres, fins i tot cumulonimbus, ahir veiem la inclusa ja formada, cap a l'interior de l'Alt Palància. Ens enviava aquesta imatge José Vivaño, i per tant, per seguir l'evolució d'esta vesprada, tornem a insistir, el radar serà molt útil perquè en les imatges de satèl·lit ja s'observaven a les 2:30, 3, clarament el creixement cap a la zona de Gúdar i cap a la zona de Javalambre, amb les primeres encluses ja desenvolupades i avançant cap al litoral. El nucli de les tempestes més importants afectarà aquest sector i després lentament aniran desplaçant-se cap a la zona costanera, situació pareguda a la que tinguérem en la jornada d'ahir. Les imatges de satèl·lit, en aquest cas, si veiem de tot el continent, es mostra les nuvolades d'ahir, com van avançar ràpidament i es van desfer. Hores d'ara tenim una borrasca que està situada cap a la zona de l'Atlàntic, que no s'afecta directament, però que afavoreix el creixement d'aquestes nuvolades en les zones de muntanya. Demà la situació canvia. Demà els canvis ens arriben des del Mediterrani. Arriba aire més fred des de la zona sud de França amb vent de llevant, i això portarà baixada de temperatures, humitat més alta i precipitacions, que si bé no seran en forma de tempesta, sí que serien més persistents, sobretot a Castelló i al nord de València. Ho veurem de seguida. De moment, pel que fa a la mar, també canvi del que fa el règim de vent. Demà ja entrarà vent de gregal i vent de llevant més persistent, amb ones que ja poden superar el mig metre d'altura, principalment cap a la zona sud. I aquest vent és el que portarà aquesta massa d'aire més humida i una miqueta més inestable. Per tant, pel que fa a la probabilitat de precipitació, el que tenim per davant en la jornada de demà és que augmenta clarament. Este és el mapa que indica on és més probable que hi hagi precipitació. En color roig mostra clarament la província de Castelló i el nord de València. I on pot caure més de 2 litres per metre quadrat? Principalment Castelló, nord de València, i no esperem que arribi a precipitació cap a Alacant. Serà una pluja diferent a la d'avui, ja podrà aparèixer de matí i fins i tot avançarà cap al centre peninsular. Dijous encara es manté la probabilitat d'alguna gota, però té tendència a disminuir. Per tant, hem de dir que després de les tempestes d'avui, demà el més destacable serà aquesta pluja més persistent que hi haurà sobretot cap a la meitat nord. I també estem comentant si baixen les temperatures. On hi ha temperatures molt baixes és al centre del continent europeu, cap a la zona de Polònia, són aquestes imatges d'ahir. També està nevant cap a la zona d'Alemanya i la zona també del nord de França. Destacable l'aire fred, i observen, a nosaltres no ens arriba este nucli fred, però sí que un cantonet de l'aire fred és el que ens portarà demà temperatures més baixes. Esta és la llengua freda que està afectant tota la zona centre, Polònia, Alemanya, arriba a la zona nord del Pirineu, i a nosaltres, diguem-ne que no és la part més freda, però sí que provocarà que l'aire més càlid que tenim en el dia d'avui es retira cap a la zona sud i notarem una clara baixada de temperatures, sense arribar a ser el fred que estan tenint al centre del continent. Podríem dir que, afortunadament, aquesta massa d'aire, de moment, no ens arribarà. Això implicarà una baixada de temperatures notable. Este és el canvi de temperatures de màximes. Demà respecte a les d'avui, baixades de més de 10 graus respecte a les màximes d'avui. Per tant, demà temperatures clarament podríem ja de final d'hivern, principi de primavera. En un observatori en particular hem triat Morella per veure el canvi de temperatura. De temperatures avui vora els 20 graus, demà màximes de 9-10 graus. Després sí que ja el dia més fred serà demà, amb una tendència clara a pujar en vista al pròxim cap de setmana. Ho veiem clarament en els mapes de símbols. Esta vesprada, molta atenció. Ruixats, tempestes localment intenses, sobretot on? Sud de Castelló interior i interior de la província de València, localment pedra. Avançaran al llarg de la vesprada cap al litoral, però aniran perdent intensitat, però poden arribar a punts del litoral també de València i de Castelló. No esperem precipitació cap a la zona sud. Demà és lleugerament diferent. Arriba aquest aire més fred i més inestable, amb un cel més gris des de primera hora i amb pluges persistents entre dèbils i moderades al nord de Castelló i també al nord de València. Aquestes pluges avançaran cap a l'interior i de vesprada s'obriran més clars, però encara podríem tindre ruixats en zones de muntanya. El més notable demà serà la baixada de temperatures. Demà clarament ens haurem d'abrigar de la mànega curta amb una miqueta més d'abric. I els següents dies de la setmana encara queda inestabilitat, però ja reduint-se.
més sol ja dijous, encara tindríem algun ruixat en zones d'interior, divendres, dissabte, cada vegada més estabilitat, però no farà net del tot, encara en tindríem núvols més abundants cap a la meitat sud. Ara bé, el que sí que està clar és que les temperatures tendirien a pujar, sobretot les màximes, a partir de divendres i el cap de setmana. Acabem en la punta de l'eixida i la posta de sol, que demà en moltes zones no veurem l'eixida, a València a les 7 i 18, la posta a les 20 i 43. Atenció esta vesprada a aquestes tempestes i aquests ruixats que estan afectant les zones d'interior i que es desplaçaran cap al litoral, sobretot a València i a Castelló, i demà, dia diferent, dia de temperatures més baixes, amb pluges que seran una miqueta més persistents, més dèbils pel que fa a la intensitat, però que també afectaran gran part de la província de Castelló i el nord de València, en aquest cas Alacant, pareix que quedarà fora d'aquestes pluges. Així ho deixem. Recorden esta vesprada estar atents a aquestes precipitacions i si tenen càmera, atents, fotografia, i recorden que es poden enviar imatge, vídeo o dades al correu oratge@tuemediterraneo.es. Moltíssimes gràcies per les seues fotografies, que els deixem, amigues, que passen un molt bon dia.